Comencem la segona sessió del cicle de pensament contemporani d'aquest any. Bueno, avui la sessió és al voltant d'Hannah Arendt. Probablement Hannah Arendt és una mica més coneguda ara que hauria estat fa un any, doncs, perquè hi ha hagut al cinema una pel·lícula de la Margaret von Trotta que jo crec que realment val la pena veure-la, una pel·lícula molt ben feta, molt respectuosament ben feta, i crec que transmet molt bé el que pretén, no? I per tant, doncs, probablement Hannah Arendt avui és una mica més coneguda que fa un temps, no? Però en tot cas a mi em sembla indiscutible que és una de les pensadores més importants del segle XX. És evident que hi ha alguns factors de la seva biografia, com són, doncs, això, tot el debat que hi va haver al voltant del seu llibre sobre el judici Eichmann, i tot el debat sobre la qüestió de la banalització del mal, i que altres aspectes de la seva biografia, com, doncs, la seva relació amb Heidegger, amb la seva relació amb Gunther Anders, poden potser dominar a vegades excessivament la imatge d'Hannah Arendt i deixar de costat alguns elements molt importants de la seva obra, que segur que la Fina ens explicarà avui. A mi m'agradaria insistir en això, no? Hannah Arendt, evidentment, és l'autora del famós i polèmic llibre sobre el procés d'Eichmann, però també és l'autora, entre altres molts llibres, per assenyalar dos que em semblen especialment important, dels orígens del totalitarisme i de la condició de l'home modern, que són llibres que, sent molt diferents, doncs en algun punt s'empalmen, no? I bueno, si els orígens del totalitarisme, doncs Hannah Arendt ens explica aquesta idea de com la construcció d'uns sistemes polítics basats sobre el principi d'una llei superior inalterable, sigui de la naturalesa o sigui de la història, i ens planteja la qüestió dels límits, doncs, la condició de l'home modern, en certa manera, a través del treball, de l'obra, de l'acció, intenta crear les condicions bàsiques d'una llibertat política real, no? Em sembla que tant en el camp de la filosofia política com sobretot en la incorporació de la moral a la reflexió de la filosofia política, em sembla que és una autora capital, no? Per parlar d'Hannah Arendt tenim avui la Fina Virolés, professora de filosofia a la Universitat de Barcelona. Fa molts anys va crear un seminari de filosofia i gènere que em sembla que encara existeix, no? I que és referencial en aquest sentit en aquest país. Ella ha treballat qüestions de filosofia contemporània, de filosofia política, de filosofia del gènere, i ha treballat molt sobre Hannah Arendt, ha traduït molts textos d'Hannah Arendt, ha compilat llibres, ha fet llibres, compilacions d'articles de diferent gent sobre Hannah Arendt, i ha escrit ella dos llibres sobre Hannah Arendt, no? Hannah Arendt i l'experiència filosòfica de la política, no? L'especificitat, sí, de la política, i una herència sin testamento, Hannah Arendt, no? Bé, gràcies, Fina, per haver acceptat la invitació, i vaja, tot teu, gràcies. Bona tarda. En primer lloc, volia agrair al Cercle la invitació a parlar aquí, en aquesta sala, i a vostès per ser-hi, i especialment en Josep Ramoneda per haver pensat en mi per fer aquesta intervenció sobre la Hannah Arendt. Bé, com ja ha dit en Josep Ramoneda, a les dues darreres dècades l'interès pel pensament de Hannah Arendt no ha fet altra cosa que créixer. Actualment són conegudes i elogiades la seva aposta per pensar la condició humana i la política, la categoria de natalitat, la seva anàlisi dels règims totalitaris, el seu escandalós llibre, o el llibre que va generar un escàndol, sobre la banalitat del mal, les seves reflexions entorn a la república, la tradició perduda
perdó, la pèrdua de la tradició revolucionària, on fi la seva reflexió sobre la mentida contemporània. Es podria dir que, de fet, a més de 100 anys del seu naixement, ens trobem de ple en un procés de rehabilitació, de normalització, o per dir-ho parafrasejant a Habermas, que és un fill ingrat de l'Arendt, fa coses estranyes amb el pensament de l'Arendt, però en tot cas, per dir-ho en Habermas, estem en un moment d'urbanització de la província arantiana. Vull dir, es tracta d'un pensament que no és fàcilment domesticable ni reductible als llocs comuns del discurs contemporani. I quan dic discurs contemporani em refereixo al discurs present, però també al discurs de la seva època. N'hi ha prou a recordar un parell de comentaris que ella fa. L'any 63, el Gershom Scholem li escriu, si han vist la pel·lícula sabran, sobre la seva tesi de la banalitat del mal, i Arendt contesta en aquest intercanvi epistolar: I don't fit, no pertanyo a cap organització i sempre parlo exclusivament en nom propi. Tinc gran confiança en el que Lessing anomenà pensar per si mateix. El meu entendre és reemplaçable per la ideologia, l'opinió pública o les conviccions. L'any 73, en un congrés que hi va haver sobre la seva obra, al qual ell encara va assistir, un Hans Morgenthau, tip de no saber com classificar-la, li diu: però vostè què és? Conservadora? Liberal? On se situa entre les perspectives contemporànies? I ella contesta: no ho sé i no ho he sabut mai. No crec que aquest tipus de qüestions aclareixin coses realment importants sobre el nostre segle. Bé, el desembre de l'any 75, Hannah Arendt moria a Nova York. Aquesta teòrica de la política, com a ella li agradava denomenar-se, havia nascut el 1906 a Alemanya, era jueva, i havia viscut els dos esdeveniments que influïren decisivament en la característica exigència i responsabilitat de pensar que trobem al llarg de tota la seva obra. D'una banda, el que ell anomenà l'impacte del pensament, que és el coneixement de la filosofia de l'existència gràcies a l'obra i al magisteri de Heidegger i de Jaspers, i el que ell anomenà l'impacte, el xoc de la realitat, és a dir, la pujada del nazisme al poder i en particular l'incendi del Reichstag. Com afirma en una cèlebre entrevista que se li va fer l'any 64 i que en Josep Ramoneda va traduir en una revista que s'anomenava Saber fa més de 25 anys, 26 em sembla, en aquesta entrevista diu ella: el que va passar aleshores va ser terrible, per a mi va ser un xoc immediat i a partir d'aquest moment em vaig sentir responsable. Puja, guanya el partit nazi les eleccions, Arendt es veu obligada a exiliar-se, primer a França, on viurà com a apàtrida des del 33 fins al 40, i després anirà als Estats Units, on l'any 43 s'assabentarà, com es van assabentar la majoria d'ells, de l'existència dels camps d'extermini. En aquest... No em dedicaré a parlar gaire més de la biografia d'Arendt, si cas hi ha alguna cosa que interessa després en el debat, però sí que podria dir que en aquest període, diguem-ne, de l'impacte de l'ocorregut, Arendt es va implicar en l'acció política. Es va implicar en l'acció política per un temps, però no va ser mai un activista, sinó que la seva passió va ser més la comprensió de l'ocorregut que no pas l'acció. D'aquí que la qüestió del sentit de la política, de l'acció, es trobi en el centre del seu pensament. De fet, les seves reflexions neixen bàsicament dels fets derivats dels totalitarismes nazi i estalinista. Aquest és també un dels escàndols del seu llibre Els orígens del totalitarisme, publicat el 51, que és una de les primeres que fa aquesta assimilació. I a partir d'aquí explora les possibilitats de pensar i de comprendre, ja que aquests fets han deixat una dramàtica estela, segons ella, en la qual no ens queda altre remei que llegir l'heterogeneïtat entre les velles eines conceptuals i l'experiència del segle XX. És a dir, la cito,
en un text de l'any 60, diu: "Només hem de mirar al voltant nostre per adonar-nos que estem drets al vell mig d'un munt de runes dels pilars de les veritats més conegudes." De fet, hi ha qui l'ha caracteritzat com una apassionada de la filosofia, de la vida contemplativa, que no obstant va respondre als fets que li va tocar viure i, sense tenir-ne el gust inicialment, va començar a interessar-se per la política. Es podria dir que cap pensador ha subratllat amb tanta energia la necessitat de vincular el pensament a l'experiència o de vincular el pensament als esdeveniments. Ella diu, la cito: "El pensament neix de l'experiència viva, dels esdeveniments, els quals s'ha de mantenir lligat, ja que són els únics indicadors per a poder orientar-se." La preocupació d'Arendt fou comprendre i encarar les experiències que li tocà viure. I, la torno a citar, "comprendre no és negar l'atrocitat, deduir de precedents allò que no en té, o explicar els fenòmens per analogies i generalitzats tals que ja no se sentin ni l'impacte de la realitat ni l'impacte de l'experiència. Més aviat significa examinar i suportar conscientment la càrrega que el nostre segle ha col·locat a sobre nostre i no negar la seva existència ni sotmetre's mansament al seu pes. La comprensió, continua, és un enfrontament atent i resistent a la realitat, sigui quina sigui o pugui haver estat." Fins aquí les seves paraules. En aquest sentit, podem entendre que una de les característiques del pensament d'Arendt és que no ens ofereix mai alguna cosa similar a un model teòric còmode que ens permeti donar raó de qualsevol fet al qual ens veiem confrontats. Vol encarar directament l'esdeveniment i tractar de comprendre'l en la seva especificitat, sense un discurs ideològic que ens serveixi de protecció davant del xoc de l'experiència o que redueixi simplement el nou al vell, el nou al ja conegut. D'aquesta manera, confrontada a experiències o problemes, Hannah Arendt sempre ens sorprèn projectant el focus allí on no miràvem i ens ho fa veure des d'una perspectiva inesperada. Podríem dir que l'exemple de la seva crònica del judici d'Eichmann n'és una mostra. És a dir, allà on esperàvem un discurs sobre un psicòpata, sobre, diguem-ne, alguna cosa que poguéssim analitzar amb les velles categories, de cop i volta ens apareix una descripció d'un individu, podríem dir, que no té motius malignes. No és Iago, no és Ricard III, no és un, no sé com es diu en català, un villano d'aquests de Shakespeare. És algú que no té motius moralment reprovables. Simplement fa coses, podríem dir, té una capacitat de generar un gran desastre. Podríem dir, això és el cas, també seria el cas en el seu brillantíssim i irritant llibre que es titula Sobre la revolució, on esperaríem que en analitzar les dues revolucions, la francesa i l'americana, posés tot l'accent en les bondats de la francesa, gira el focus i ens diu que la veritablement política és l'americana, que no ha tingut hereus, podríem dir. Bé, dic, Arendt sempre ens sorprèn projectant el focus allí on no miràvem i ens ho fa veure des d'una perspectiva inesperada. En la seva obra hi ha sistemàticament aquesta oscil·lació que tracto de transmetre, que és entre la comprensió, la teoria i l'obertura a l'esdeveniment. Dic, el xoc del pensament amb la realitat, el buit entre el poder de les paraules i els ensurts del món, li exigeix gairebé sempre allunyar-se de la simplificació i cercar amb esforç noves eines de comprensió. Etienne Balibar, no fa gaires anys, va dir: "Arendt mai va escriure dues vegades el mateix llibre. És més, mai va descriure dos llibres successius des del mateix punt de vista. Es deixava transformar per l'escriptura i l'esdeveniment." D'aquí que la seva obra es caracteritza no només per una ferotge independència intel·lectual, sinó també per la presència de multitud de registres, els uns procedents del debat filosòfic i les ciències socials, d'altres de la literatura, del retrat biogràfic i de la poesia. A més, podríem dir, les seves consideracions mai obliguen a l'assentiment, sinó que obren espais per pensar, repensar i a vegades per irritar-nos, com us dèiem, quan llegim segons quins llibres. Bé,
Pel que hem dit fins ara, podríem afirmar que per ella, per tal de pensar, fa falta que emergeixi una necessitat de sentit, una pregunta en relació a l'esdeveniment, una necessitat de comprendre. En el cas d'Arendt, aquesta necessitat va esdevenir imperiosa, com us he dit, l'any 43, quan es va assabentar del que, segons ella, no hauria hagut de passar mai a Auschwitz. I comença la redacció de la seva obra Els orígens del totalitarisme. Faré una breu caracterització, molt breu, d'aquesta obra. Ella considera que els règims totalitaris del segle XX són bàsicament una nova forma de poder, desconeguda fins al moment, i que excedeix les velles categories de la filosofia política de Plató a Montesquieu. D'aquesta manera, en la seva opinió, no es pot entendre el totalitarisme com un règim suplementari a afegir els ja coneguts, ja que el totalitarisme en haver tractat d'eliminar la impredictibilitat, diu ella, i espontaneïtat pròpia de l'acció lliure, aquest règim totalitari es caracteritza per la total supressió d'allò polític. Els règims totalitaris no són la invasió de la política en tots els nivells de la vida dels ciutadans d'aquest règim, sinó són la temptativa de convertir els éssers humans en aquesta dimensió d'espontaneïtat i impredictibilitat, com veurem, tenen a veure amb l'espai de la política, en superflus, en substituïbles un per l'altre. Ara en diu la irreductible originalitat del totalitarisme es deu a que les seves accions van suposar una ruptura amb les nostres tradicions, van pulveritzar literalment les nostres categories de pensament polític i els nostres criteris de judici moral. Així es podria entendre que en bona mesura l'obra Els orígens del totalitarisme és del 51, la majoria d'obres que escriu després, en els anys 50, les podem llegir com una tentativa de repensar la política, això que ha estat suprimit, podríem dir, en els règims totalitaris, de retornar a la pregunta què és la política en un moment que la política ha rebut un dels seus més durs revessos. Retornar a la pregunta què és la política sense recaure en la il·lusió d'una simple i pura recuperació d'allò que ja havia estat pensat. I pensem que dic els anys 50, però la condició humana, per exemple, és del 58, ara n'està escrivint, podríem dir, sobre l'especificitat i la irreductibilitat de la política en una època no només que hi han hagut els règims totalitaris, sinó en una època, podríem dir després, que s'instaura la Guerra Freda i que la intel·lectualitat, podríem dir occidental, està fortament influïda, no vol dir que siguin tots ells, per el marxisme i, per tant, per la idea de que la política es pot reduir, diguem-ne que en un futur just podem suprimir l'Estat. I, per tant, la política no tindria una especificitat pròpia més enllà, diguem-ne, de ser una mera superestructura, podríem dir de l'estructura econòmica, per dir-ho ràpid i malament. És a dir, ara n'està reformulant la pregunta què és la política en els termes de la temptativa de dir què és allò que és específic d'allò polític en tant que irreductible a altres dimensions, podríem dir, de la condició de la vida activa dels humans. Dic que es tractava de retornar a la pregunta què és la política sense caure en la il·lusió d'una pura i simple recuperació de la tradició. El seu treball d'identificació dels elements que cristal·litzaren en els règims totalitaris contemporanis la portà a aprofundir posteriorment la seva anàlisi de la societat moderna com a procés de despolitització i buidament de la llibertat política. D'atomització dels individus en la societat de masses preludi, en certa manera, del major i més radical aïllament dels camps de concentració. Tot i això, cal dir que Arendt presenta el totalitarisme com un esdeveniment sense precedents, però el mostra com emergint sense trobar una real oposició sobre el fons de la història política occidental. Bé,
He dit abans que he parlat de teòrica de la política i no filòsof. Cal dir que al llarg de la seva vida Arendt va mantenir relacions, podríem dir una mica en broma, tumultuoses amb la filosofia. Persuadida de que en la seva història la filosofia havia eludit la comprensió de la política i de la contingència. En l'entrevista que abans citava, ella diu, quan li pregunten vostè creu que hi poden haver dones filòsofes? I ella respon, potser sí, però jo no en sóc una. Diu, jo no pertanyo al cercle dels filòsofs. El meu ofici, si és que es pot parlar d'un ofici, és la teoria política. No em sento de cap manera una filòsofa. I afegeix, vull veure la política com si diguéssim amb uns ulls no enterbolits per la filosofia. I afegeix, l'essència de la política és la llibertat. Bé, poc després aquesta entrevista era televisada i poc després de l'entrevista li escriu el seu anterior mestre i en el moment amic i li diu, bé, tu no vols ser una filòsofa. Atès que cap de nosaltres sap definir què és un filòsof, sisplau, digue'm què és ser una no filòsofa. Arendt no li va contestar mai, però es podria dir que la seva obra, tant la cerca de l'especificitat i la dignitat de la política, com les seves reflexions sobre el paper del judici, constitueixen la seva resposta. Intentaré una mica dir alguna cosa de cada una de les dues coses. Una manera de acostar-nos a per què no vol ser filòsofa o per què la filosofia, diu ella, no ha sigut capaç de pensar la política, pot ser explicant un petit conte que explica Plató en el seu diàleg, el Teatet. Sòcrates allí explica com Tales de Milet està seguint el curs dels astres mirant amunt i cau en un pou. I una noia tràcia esclata en una riallada. I el text acaba dient la mateixa burla es pot fer de tots aquells que es dediquen totalment a la filosofia. En relatar aquesta anècdota de la noia tràcia, Plató il·lumina un tret estructural del pensament que l'allunya d'allò que és polític i que es manifesta en la característica distracció del filòsof. Quan es pensa, l'experiència comuna desapareix. El gest de pensar, podríem dir, no cal que sigui filosòfic, significa sempre un cert distanciament respecte del món de les aparences, del comú. De fet, la tradició filosòfica occidental ha entès l'experiència del pensament com un procés de desensorialització, només cal que pensem una mica, per exemple, en Plató, d'interrupció, de retirada de tot el visible, amb la finalitat de poder accedir a la regió dels invisibles, de les essències, de l'etern. I podríem dir, en efecte, pensar significa detenir-se allà on tenim la temptació de precipitar-nos. I per això no resulta estrany que fins i tot en el llenguatge comú tinguem aquella expressió de parar-se a pensar. I fins i tot a vegades ens parem. Ens abstraiem un moment de les aparences, de les accions, etc. És possible considerar, doncs, com fa Arendt, que de la hipostatització d'una senzilla i ordinària experiència que té qualsevol ésser humà quan pensa, va néixer, pensa Arendt, el somni de la metafísica d'arribar a una regió atemporal. Però al mateix temps que Arendt reconeix que la condició de la vida de l'esperit o de la vida activa sempre suposa una certa retirada de l'acció del visible, el que li interessa en ella subratllar és alguns dels problemes vinculats a la hipostatització que n'ha fet la metafísica occidental. I no només, com podríem pensar, aquells característics dualismes, món sensible, món suprasensible, ànima-cos, sinó en particular, diu ella, els relatius al jo pensant. Un jo, i aquí podríem posar l'exemple si algú ha estudiat o ha llegit el discurs del mètode de Descartes, un jo que no té edat ni sexe, que és mancat de qualitats i de biografia. Es tracta d'un jo que no apareix mai davant dels altres, amb la qual cosa podríem dir és radicalment apolític, si la política té a veure amb la convivència amb els altres. O per dir-ho amb les paraules d'Arendt, aquest jo és amundà, no té món.
I si recordem el símil de la caverna de Plató, podríem dir el filòsof alliberat de les cadenes inicia un camí en perfecta solitud, ni acompanyat ni seguit per ningú. No és doncs estrany que Arendt escrigui al llarg de la història de la filosofia va persistir la curiosa idea d'una afinitat entre la mort i la filosofia. Fent una petita broma, si volen, però que té alguna cosa de seriosa, morir és literalment desaparèixer, retirar-se definitivament del món del comú, retirar-se definitivament del món de les idees. Dic, no és estrany, diu ella, aquesta idea de l'afinitat entre la mort i la filosofia, i que emfasitzi que la major part de la filosofia, de Plató a Marx inclòs, diu, es pot interpretar, i ara la cito, sense dificultat, com a resultat dels diversos intents per a trobar bases teòriques i formes pràctiques que permetin escapar de la política per complet. La pretensió de la filosofia ha estat sempre la pretensió de dominar amb les idees tot allò que té un caràcter contingent relatiu a morir. Lluny d'aquesta secular animadversió dels filòsofs envers la política, Arendt, diguem-ne, aposta per una altra metàfora de la finitud humana. Si la filosofia ha apostat per dir la finitud humana, ha fet servir la figura de la mortalitat, Arendt aposta per la figura de la natalitat. Tot i que els éssers humans han de morir, diu ella, no han nascut per això. És a dir, no és el mateix dir que tots els éssers humans són mortals que dir que tots els éssers humans són natals. Podríem dir, néixer, a diferència de morir, és entrar a formar part d'un món que ja existia abans que arribéssim i que sobreviurà quan en partim. Néixer és també aparèixer per primera vegada i rompre, interrompre, fer-se visible. És a dir, la llibertat política, si la vinculem a la natalitat, necessita de la presència dels altres, exigeix pluralitat, exigeix, dirà ella, un espai entre, aquest tema de l'espai entre, ara ho comentarem. És a dir, si la natalitat és la metàfora o la clau que ens permet pensar l'acció política, diguem-ne, néixer és entrar a formar part d'un món, no retirar-se. Néixer és fer-se visible, aparèixer. Es tracta d'un espai on ningú pot ser sense que algú miri, sense aparèixer davant dels altres. D'aquesta manera, podríem dir, a diferència de l'àmbit del pensament, en l'espai polític, ésser o ser i aparèixer coincideixen. Pensem que tota la tradició filosòfica el que ha fet és mostrar que el món de les aparences és el món de la falsa realitat, el món que cal controlar, podríem dir, des de les idees, i aquí la idea és que ésser i aparèixer coincideixen. Arendt tenia molta relació amb el poeta nord-americà Oden i sovint cita un vers d'Oden que diu que potser Déu en jutja per les aparences i afegeix, sospito que sí. És a dir, en l'àmbit de la política, o si volem dir-ho d'una altra manera, per Arendt la contingència no és una deficiència, sinó que és una forma positiva de ser, la forma de ser de la política. Deia que comentaria aquest espai entre, perquè hi hagi un espai d'aparences, perquè percebim les coses des de perspectives diferents, cal que hi hagi un espai entre jo i, per exemple, vostès, si mirem aquesta taula. És a dir, no hi ha aparences diferents si no hi ha espai entre els individus. Ara em dirà que la llibertat política té a veure amb aquest entre, amb aquest in between, diu ella. Ho explico amb una imatge que ella fa servir. És a dir, conviure en el món comú significa que, en essència, un munt de coses, un món de coses, estan entre els que el tenim en comú. De la mateixa manera, diu ella, que la taula es troba localitzada entre els qui s'asseuen al seu voltant. De manera que, com tot el que es troba al mig, el món uneix i separa aquells que el tenen en
comú. De manera que podríem dir aquest espai entre seria la característica pròpia d'un espai polític lliure. Fixem-nos que podríem dir a partir d'aquí no tota forma humana de convivència és una forma de convivència política. Això ho han mostrat, podríem dir, els camps de concentració en el qual els individus estan comprimits, a part de moltes altres coses, comprimits uns amb els altres. Una societat totalment atomitzada tampoc seria un espai d'aparició, un món amb llibertat política. La política per ara no és una necessitat de la naturalesa humana, sinó només una possibilitat ocasionalment realitzada. I és interessant fixar-se que en aquest sentit Arendt està concebint la comunitat política en termes de distància i no de proximitat, ara que estan de moda les proximitats. És a dir, pensa la comunitat política en termes de distància. És a dir, la comunitat política no és gràcies a la similitud, sinó justament gràcies a aquest espai entre. Així, per exemple, Roberto Esposito, fent-se ressò, el filòsof italià, fent-se ressò de les paraules d'Arendt, diu: la distància és la figura de la comunitat. La comunitat és el que relaciona els homes en la modalitat de la diferència entre ells. Per aquest motiu, Arendt assenyalava que el veritablement difícil de suportar en la societat de masses no era la qüestió de la quantitat de persones que la formen, sinó el fet que el món ha perdut el seu poder d'agrupar-les, relacionar-les i separar-les. Així es refereix, com tants d'altres han fet, a la progressiva pèrdua de món en l'edat moderna, però amb això no al·ludeix pas a la pèrdua de la comunitat tradicional constituïda per vincles quasi familiars, sinó a la pèrdua d'aquest artifici humà, d'aquesta esfera pública, la realitat de la qual, i la situara, deriva de la simultània presència d'innombrables perspectives i aspectes en què es presenta el món comú i que no és assimilable a la unitat homogènia del gènere humà. Una manera de dir alguna cosa més sobre la noció de llibertat política en Arendt és repassar una coneguda distinció de la que ha fet esment abans en Josep, que és la distinció que estableix la condició humana entre labor, treball i acció. Labor, treball i acció serien un conjunt d'abstraccions discretes que Arendt utilitza per donar compte de les activitats humanes en el món. Cadascuna, per tant, la pensa amb la seva pròpia lògica d'explicació i amb una dinàmica diferent de canvi i de persistència en el temps. Molt ràpidament es podria dir: Arendt entén per labor tota aquella activitat que fem per la producció de tot allò que és necessari per a la subsistència i reproducció de l'organisme humà i de l'espècie. Es distingeix, podríem dir, per no deixar rastres. Els seus productes estan destinats a ser consumits i a desaparèixer gairebé tan ràpidament com han aparegut. És a dir, ara en posa exemples, després podem discutir si té raó o no, però posa exemples com, diguem-ne, cuinem, ens ho mengem i tornem a començar. Hi ha tot un seguit, diguem-ne, d'activitats que tenen a veure amb la labor, que són aquelles activitats que ens serveixen pura i simplement per al manteniment de la vida biològica, o per dir-ho en grec, diguem-ne, de la zoe. El que interessa és que laborar i consumir no serien més que dues etapes d'un mateix procés, el sempre repetitiu cicle de la vida. Pertany també a la labor, diu Arendt, la seva no visibilitat, el seu caràcter repetitiu i fortament apolític. Fins i tot podríem dir, habitualment s'ha situat en l'espai privat i es havia situat, podríem dir, a l'antiguitat com una tasca que feien els esclaus i les dones que no, podríem dir, participaven en l'espai públic. En aquesta dimensió de l'activitat humana, la identitat es confon amb la uniformitat, no importa qui faci, qui tingui la càrrega d'aquesta servitud, la qüestió és que la suporti algú o altre.
Per tant, la labor per ara no seria una activitat pròpiament humana, ja que el nostre, diu ella, metabolisme amb la naturalesa és allò que compartim amb els altres éssers vius. És una activitat que no produeix res més que vida en aquest sentit biològic del terme. En canvi, reserva el terme treball per a la producció d'objectes durables. El treball constitueix la dimensió per mitjà de la qual produïm una pura varietat inexhaurible de coses que constitueixen el món que vivim, diu ella, l'artifici humà. De fet, sense haver erigit un món relativament independent d'objectes a partir del que la naturalesa ens dona i sense haver creat un ambient artificial, no consideraríem la naturalesa com alguna cosa objectiva, sinó que d'alguna manera només hi hauria moviment etern. L'homo faber, d'aquell qui es dedica a la labor, en diu animal laborans, l'homo faber aquí, diguem-ne, aconsegueix durabilitat i objectivitat en exercir una certa violència sobre la naturalesa, en convertir-se en amo i senyor de la naturalesa, i en ser capaç fins i tot de destruir el que ha produït per les seves pròpies mans. És a dir, algú pot fer una taula i a continuació destruir-la. La taula, podríem dir, no és un objecte, no era un objecte de consum, sinó que algú la podia usar amb posterioritat i amb finalitats diferents fins i tot del que havia. És a dir, el procés de fabricació es troba enterament determinat per les categories de mitjà i fi. La cosa fabricada és un producte final en el doble sentit de que el procés de producció acaba en ella i que només és un mitjà per produir aquest fi. De la mateixa manera que si abans posàvem l'exemple del cuinar, hem de repetir el gest aquí, si algú fa una taula i el seu objectiu era aquest, aquí s'acaba, no cal la repetició. En aquest sentit, podríem dir els objectes del treball serien objectes d'ús, no de consum. Bé, l'acció, aquesta és la tercera categoria, l'acció és allò que es dona sense la intermediació de coses o matèria. No ajuda a la subsistència de l'espècie, ni afegeix coses tangibles al món, diu Arendt, com el treball, sinó que només en percebem els seus efectes en la intangible trama de relacions humanes, que es dona sempre que els humans viuen junts. De les tres activitats, seria l'única que atorgaria sentit a les nostres vides i al món. Enfront de la processualitat de la labor i la projectabilitat del treball, l'acció, dirà Arendt, es caracteritza per la seva llibertat constitutiva, per la seva impredictibilitat, ja que només pot tenir lloc en un context plural. Sempre pressuposa una trama de relacions ja existent. Recordem que Arendt posa l'accent en la natalitat per donar compte de l'acció i de la política. I recordem que néixer és aparèixer per primera vegada i rompre, interrompre. En aquest sentit, l'acció humana seria inici, llibertat, començament. Dit d'una altra manera, els éssers humans tenim l'estrany poder d'interrompre els processos naturals, socials i històrics, ja que l'acció fa aparèixer l'inèdit. Es podria dir que de tota criatura nounada se n'espera l'inesperat. És a dir, en posar en el cor de la natalitat la dimensió política, Arendt separa la natalitat de la condició natural i podríem dir la separa d'allò que Heidegger en diu l'abandonament de l'ésser llançat i l'associa a la pluralitat. Dit d'una altra manera, l'acció sempre s'insereix en una trama de relacions i referències ja existents, de manera que sempre arriba més lluny del que pretenia qui actua. És a dir, si jo inicio una acció, la meva acció sempre cau en un context on hi són els altres que no només actuen, sinó que reaccionen, podríem dir. I per tant, l'acció es caracteritza per la seva impredictibilitat, té conseqüències no previstes, pels seus resultats il·limitats, segurament no era la intenció d'Arendt que jo ara aquí estigués parlant de la seva obra o de les accions que ella va fer, i a diferència del treball, és irreversible. L'acció per Arendt va sempre acompanyada de paraula
I per tant, quan jo inicio una acció, no puc córrer a destruir-la. Fins i tot quan jo dic unes paraules en públic, com a molt puc dir perdó, però podríem dir allò ja ha escapat el control de qui ha actuat. És a dir, les accions són significatives o inauguren alguna cosa, inicien alguna cosa, en la mesura que excedeixen les mútues expectatives que constitueixen les relacions humanes. L'acció és, per tant, fonamentalment interacció, però interacció en el ben entès que, a diferència del que podríem dir la conducta, requereix iniciativa i apunta a l'inesperat, i el que no pot controlar qui inicia. Així, Arendt diu, aquesta característica fragilitat de les accions humanes és el que ha pertorbat sistemàticament a la filosofia. És a dir, el mateix Kant parla de la desoladora contingència. En política, l'acció és sempre un actuar sense garantia. Qui actua no pot controlar els resultats de les seves accions. En posar l'accent en la natalitat, Arendt es dota d'una via per caracteritzar l'acció. Dic, l'acció humana és inici, llibertat, però només en un món contingent l'acció pot estar vinculada a la novetat. I podríem dir, està vinculada a la novetat, però també a la fragilitat. I aquest és, diu Arendt, el preu que paguem els humans per la llibertat política. De manera que l'abisme o la finitud no és la mortalitat, com han pensat els filòsofs, els metafísics, en la qual s'arrela el solitari, sinó que l'abisme o la finitud és l'alteritat dels molts, la pluralitat, el fet d'actuar en un context on hi són els altres. Podríem dir, Arendt planteja la política com a aventura permanent en lloc de com una mena d'aplicació d'una teoria prèvia. Arendt oposa l'acció, la praxis, a la fabricació o execució d'un model previ. Bé, al fil d'aquesta distinció que us he comentat molt ràpidament i que podríem dir a vegades té molt de discutible, al fil d'aquesta distinció ha estat habitual pensar o subratllar l'admiració, quan no la nostàlgia, d'Arendt per l'espai públic grec, on teníem, diguem-ne, la labor en el privat, el treball per part dels artesans i després l'acció per aquells pocs iguals que estaven a l'àgora. Més aviat el que cal dir és que Arendt utilitza aquesta distinció per fer un diagnòstic de la societat moderna. Així, quan Arendt analitza la societat moderna, la seva crítica no es redueix a un simple lament sobre com els moderns concedim tant valor a l'homo faber, a allò artificial, sinó que la seva preocupació central gira entorn de les pernicioses conseqüències que detecten el fet de que la societat moderna estigui organitzada justament al voltant de la labor, que les ocupacions en què utilitzem la major part del nostre temps i atenció siguin aquelles a través de les quals mantenim la nostra vida biològica, aquelles amb què ens guanyem la vida, per dir-ho així. La imatge de l'edat moderna com a procés de decadència on allò natural hauria estat progressivament substituït per allò artificial, o la comunitat rural per la urbana, la calidesa d'una antiga col·lectivitat teixida d'estrets llaços, hauria estat substituïda per la societat atomitzada d'individus alienats i desarrelats, no és el que es desprèn de l'anàlisi d'Arendt. Més que no pas mostrar-nos aquesta època moderna com un gradual retrocés de la naturalesa, ens la presenta com un desmesurat avenç d'aquesta, de la naturalesa. És a dir, lluny de caracteritzar la modernitat en termes d'una inèdita estima de l'homo faber, com ha estat clàssic, Arendt assenyala que el canvi de mentalitat no va tenir a veure amb que l'homo faber adquirís una fins aleshores inimaginable perícia per idear instruments. L'específic de l'edat moderna rau en què aquesta estima per l'homo faber es va veure ràpidament seguida per l'enlairament de la labor al lloc més alt de la vida activa. L'ésser humà ha deixat progressivament de ser interpretat com un ésser polític o un fabricant d'objectes estables per a ser entès com un animal laborans, un ésser dedicat al manteniment del cicle vital per mitjà d'activitats els resultats de les quals estan destinades al consum immediat.
L'arrel d'aquestes transformacions es troba en la moderna conversió de la política en funció de l'economia. Abans, a Grècia, podríem dir, la labor estava l'oikos. Així, més enllà del triomf de l'homo faber i la seva raó instrumental, en l'època moderna, diu Aren, el que és urgent explicar és l'essens de la labor. Podríem dir, Aren arriba a afirmar, es tracta d'un creixement no natural d'allò natural. En lloc d'un procés de creixement d'allò artificial, ara en diu no, l'artificial és el treball, entès com a fabricació, i l'artificial és la cura d'aquest espai entre, de la política entesa en aquests termes, això que no es dona de manera sistemàtica. I en canvi podríem dir el que s'ha desenvolupat és un procés progressiu d'avenç d'allò natural. Així, és important també fixar-se que les consideracions d'Aren relatives a la invasió de l'espai públic per part de la labor no s'han d'interpretar en termes d'una simple reclamació de que allò que abans era privat torni a ser-ho, sinó com un diagnòstic del seu propi temps. El desenvolupament de l'economia moderna ha posat l'acció i el treball al servei de la labor i el consum. I la conseqüència d'això, diu Aren, ha estat que en el context de les relacions humanes ha quedat instal·lada la falta de llibertat característica de la labor. A la condició humana, Aren sembla narrar-nos una història de la progressiva erosió de l'edat moderna, en l'edat moderna, de l'espai d'aparences, del món comú. I segurament en diàleg amb Marx i amb alguns marxistes o dialèctics, ella diu el que s'ha, el que està alienat no és l'home, és el món en aquest sentit. El que s'ha tornat estrany sembla fer-nos una crònica de la lenta evaporació de l'artifici humà i de l'acció política. Aren caracteritza la modernitat com una situació inèdita de desarrelament que ha portat a entendre la llibertat política com a llibertat de la política o com a alliberar-se de la política, la llibertat com a desinterès pel món en tant que teixit de relacions. I encara podríem dir, no va tenir tant temps com hem tingut nosaltres de veure com es presenten molts dels fenòmens del nostre context com a fenòmens que tenen característiques quasi naturals. Només per posar un exemple, però només cal recordar com en molts contextos es parla de la crisi com un tsunami, pràcticament. I davant d'un tsunami el millor que un pot fer és córrer a intentar posar-se cobert. Bé, de la crisi en saben més vostès que jo. Bé, bé, doncs, com una forma de sintetitzar alguna de les coses que hem dit fins ara, podríem dir, en no ser concebut en termes de relació de domini, sinó com allò que brolla quan les persones s'ajunten i actuen concertadament, el poder és entès com un fi en si mateix i és indeslligable de la consideració arentiana de l'acció com a fenomen autònom en l'esfera pública i no com a mitjà per alguna altra cosa, sigui aquesta altra cosa, la vida bona, la veritat o fins i tot la justícia. Aren allunya la política del poder de l'homo faber i ens convida a considerar-la bàsicament com a espai de relació. Fixem-nos que si simplificant ens preguntem per quina era la gran pregunta de la tradició de la filosofia política, és una pregunta derivada de considerar el poder com a domini i una pregunta que bàsicament consisteix en qui ha de governar qui. Ara, irònicament, parlant de Plató, diu allà la pregunta és qui ha de governar qui, és millor que governin els filòsofs perquè no ens molestin tots aquests altres. Però, en tot cas, no era només Plató. Així doncs, quan parlem de la llibertat com a realitat política, Aren no està indicant condicions o atributs per a què un individu es pugui considerar lliure, sinó, podríem dir, els prerequisits
diguem-ho, especials d'espai, entre, de la llibertat. A la teoria política d'Arendt el que està en joc és el món, la llibertat com a realitat política, un tipus de llibertat que mai ha estat contemplat per la tradició filosòfica, si ho entenem com ho entenem. És a dir, Arendt parteix del factum de la pluralitat i no l'entén com un problema a resoldre, sinó com un pressupòsit fonamental de la política. Poso un exemple perquè, podríem dir, perquè hi hagi espai d'aparences hi ha d'haver perspectives diferents, llocs diferents, espai entre. De manera que l'aspiració, per exemple, a arribar a una opinió pública unànime, això és l'eliminació de la política, perquè hem eliminat perspectives o espais entres. En aquest sentit, partir del factum de la pluralitat no vol dir partir del factum del pluralisme dels partits polítics, suposant que siguin diferents uns dels altres, però diguem-ne, no es tracta d'una imatge de partits polítics, sinó d'una irreductible pluralitat en l'espai públic, és a dir, la presència de perspectives diferents o de llocs diferents. En la seva opinió, en el món modern, l'autèntica llibertat política es manifesta només en els moments que se sostreuen a l'ordre de la dominació, més que no pas en algun tipus d'utopia política. I, bàsicament, l'única manera que entén que podem, diguem-ne, generar illes de seguretat en aquest oceà d'inseguretat que és característic de l'espai públic, dèiem, l'acció es caracteritza per la seva fragilitat, té conseqüències no previstes, resultats il·limitats i és irreversible, és a través del poder de les promeses mútues o de les aliances. Arendt és una gran admiradora, diguem-ne, de la capacitat de crear nous espais a través d'aliances o contractes mutus. Bé, dic alguna cosa més, ja no sobre la política, sinó sobre el judici. És a dir, una cosa és la caracterització de l'acció, una altra cosa és dir, bé, si la filosofia no ha estat capaç de pensar la política, des d'on la pensem? De quina manera es pot pensar? En entendre que el pressupòsit fonamental de la política és la pluralitat i en constatar que la tradició filosòfica no ha estat capaç de pensar-la, Arendt dirigeix la seva mirada cap a l'obra de Kant, la crítica del judici. De fet, una de les coses que irrita més d'un és que Arendt, com va dir la Mary McCarthy, que era una seva amiga i correctora de l'anglès, i novel·lista, com sabeu, la Mary McCarthy, en el discurs que va fer quan va morir Arendt, va dir que era un entusiasta del reciclatge. I realment és un entusiasta del reciclatge. Ella llegeix, diguem-ne, els autors de la tradició a través, bàsicament, de les preguntes que ell els hi fa. Vull dir que fa una lectura que els kantians se'ls hi posa, podríem dir, els cabells a punta, no? És a dir, ella troba a la crítica del judici, que és un llibre que té una primera part sobre el judici del gust, del vell, per tant, sobre l'estètica, la teoria política no escrita de Kant. Kant no va mai escriure una teoria política, però Arendt la troba, la busca, o busca la seva, podríem dir allí. Dirigeix la seva mirada cap a la crítica del judici de Kant a la cerca d'un pensar de la política que, si bé suposi la perspectiva que suposa tot pensar, que és una certa retirada de l'acció, una certa retirada de la participació en la vida ordinària, atengui un pensar que atengui el particular i sàpiga que aquest pensar desapareixerà si no es comunica o no s'omet al judici dels altres. Arendt, a més d'atendre la crítica del judici, atén un altre text de Kant que pot servir perquè expliquem molt ràpidament, perquè aquí no es tracta d'explicar Kant. Kant va escriure un petit article sobre quin era el valor, el moral, el sentit de la Revolució Francesa. I en aquest text, que és un text molt conegut, que comenta Arendt, però també comenta Foucault, Arendt recorda que Kant diu: la revolució és un signe de progrés moral, no pas per les accions dels revolucionaris, sinó per l'entusiasme que ha generat entre aquells que no hi han participat.
és a dir, per l'entusiasme, podríem dir nosaltres, dels espectadors, dels que estan una mica retirats de l'escena però que estan mirant, podríem dir que és el que passa. És a dir, Kant es refereix a l'entusiasme que generarà la revolució entre els qui no participaren en els actes revolucionaris però se sabien formant part del mateix present, se sabien coimplicats en la mateixa escena. Arendt subratlla que qui jutja ho fa com a membre d'una comunitat i no com a membre d'un món supersensible. És a dir, el judici és un judici en el qual, podríem dir, es posa en joc la coimplicació amb d'altres. Podríem dir, qui jutja en aquest cas són els entusiastes que no participaren en la revolució. I en aquest cas podem parlar d'entusiasme. Però podríem dir que en un altre cas, en el cas, jo què sé, del que descobreixen l'any 43 d'Auschwitz, podríem dir el que és un signe d'alguna cosa és l'horror causat per aquells que no ho han sofert, que potser no hi eren, però podríem dir que estan mirant l'escena i se saben formant part del mateix present. Molt ràpidament, per tant, el judici és la facultat de jutjar o de tractar allò particular i distingeix dos tipus de judici. El judici determinant, diu ell, que no fa altra cosa que subsumir un particular sobre un universal donat, sobre una llei universal donada, i un altre tipus de judici, que és el que a Arendt interessa, que és el judici que s'ha de fer càrrec d'esdeveniments particulars sense que hi hagin criteris preestablerts. De fet, Kant, en la crítica del judici, es pregunta, bé, malgrat que, ell està parlant, diguem-ne, del gust, malgrat que sobre gustos no hi ha res escrit, hi ha una certa comunicabilitat dels valors estètics. Sovint la crítica està més d'acord del que aparentment sobre això d'aquest tema. Com es fa la comunicabilitat, podríem dir, del valor, dels valors estètics, dels valors morals? Per tant, aquest tipus de judici que s'ha de fer càrrec d'un particular sense un universal donat és un tipus de judici sense criteris preestablerts que té molt més a veure amb la capacitat de diferenciar que amb la capacitat d'ordenar o subsumir. Per tant, en aquest context, els judicis no tenen mai un caràcter concloent, mai obliguen l'assentiment per mitjà d'una conclusió lògica irrefutable. El que fa Kant, i podríem dir en aquest punt Arendt el segueix, és dir, bé, aquest judici que aparentment podria ser absolutament subjectiu, de quina manera li donem un valor, una certa imparcialitat. I Kant dirà que diu, qui pensa, referint-se a una de les màximes d'aquest pensar que està vinculat a aquest judici, qui pensa amb mentalitat extensa ha d'apartar-se de les pròpies condicions subjectives del judici i reflexionar sobre el seu propi judici des d'un punt de vista general, que no pot determinar més que posant-se en el punt de vista dels altres. Dit d'una altra manera, això no és una proposta d'una mena d'empatia àmplia, per mitjà de la qual ens poguéssim posar en el lloc de tots els altres, en la ment de tots els altres, ni un intent de deixar-se embruixar passivament per les opinions dels altres, sinó que està vinculat a la idea de el judici té a veure amb quines són les altres perspectives sobre el món que tinc en compte. No sobre el meu judici, sinó sobre el món. Com poso a prova el meu judici a partir de les perspectives d'altres. Aquest tipus de judici, diu Arendt, és un tipus de judici en el qual ens cal entrenar la imaginació, diu ella, per anar de visita. És a dir, anar, diguem-ne, a la B, plantejar-se que hi ha altres perspectives sobre el mateix món, com podríem dir els espectadors de la Revolució Francesa. Tots el miren des de perspectives diferents, però se saben compartint, podríem dir, un mateix esdeveniment. Podríem dir que en el context del jutjar ens movem en la perspectiva de l'espectador i no de la gent. No obstant, a diferència de la solitud pròpia del pensar filosòfic, aquí els espectadors estan implicats entre ells. O el que és el mateix. I a mi em sembla que en aquest punt aquestes consideracions d'Arendt tenen interès. La humanitat no existeix en abstracte. Es troben en els judicis,
es troben els judicis pels quals festegem, diu ella, en el sentit de festejar, de cortejar en castellà, l'assentiment dels altres, tot i que l'aspiració no sigui assolir la unanimitat. Compartir el judici significa comunicació, apel·lar a l'assentiment dels altres, persuadir-los. Significa estar junts en un món comú. En el judici, diu ella, la imaginació presenta, doncs, l'irrepresentable, l'àmbit plural d'allò humà. Això implica no només que només podem jutjar en un àmbit potencialment públic, sinó, d'alguna manera, que en jutjat triem companyies. Triem companyies i expressem preferències. Formem, diu ella, un cercle d'amics entre els contemporanis i fins i tot entre els nostres antecessors. Diem qui tenim en compte, qui hi ha en el món. D'aquí que la diversitat de judicis no sigui inherent mai el resultat d'un pensament deficient o directament de la irracionalitat, ni una incapacitat per a la deducció correcta que calgui superar, així com tampoc la contingència és un modus deficient de ser, com han cregut els filòsofs, sinó el modus de ser de la comunitat política. Gràcies, Fina, per aquest viatge a través de Hannah Arendt. A mi em sembla, diguem-ne, que hi ha una pulsió molt forta en, no sé si ho compartiries, i que marca una mica el pas dels orígens del totalitarisme a la condició moderna, que és la pulsió contra el determinisme. Jo crec que és una de les obsessions d'Hannah Arendt, no? Negar qualsevol element determinista en un projecte polític. I podríem dir, ja estan els orígens també, perquè quan ella publica aquesta obra immensa, fa el que fa una mica sempre, que és, diguem-ne, fer un tipus de discurs inclassificable. Algú pot pensar mal fet, però en tot cas difícil de classificar si es tracta d'un llibre d'història, si es tracta d'un llibre propi de les ciències socials. I Eric Fegelin li va fer una ressenya i un comentari crític duríssim i li deia alguna cosa així com: potser que deixi d'escriure aquest tipus de llibres plens d'associacions metafísiques i escrigui Sine ira et studio. I l'Aren contesta justament el que em comentaves tu. Contesta: sí, segurament tens raó que el llibre és difícil, però és que jo no volia escriure res que justifiqués l'ocorregut. És a dir, jo no explico les causes del totalitarisme que mostrarien que allò que ha passat necessàriament havia de passar. I per tant, d'alguna manera, no n'hi ha prou amb una explicació científica, li contesta, o objectiva, no recordo el que li diu, no n'hi ha prou amb una explicació objectiva i després sumar-li una condena. Aquest tema, que ja està en els orígens, podríem dir, en tota l'obra de la condició humana i en general a les obres dels anys 50, és molt present aquesta idea, diguem-ne, del caràcter, podríem dir, artificial de la política, o d'allò polític, no natural, podríem dir, i, diguem-ne, aquesta idea de llibertat que a vegades ens recorda l'espontaneïsme de l'acció, aquesta idea d'acció com espontaneïtat de l'acció, interrupció, irrupció, feia aparèixer l'inesperat. D'alguna manera ens recorda no només la llibertat en Kant, en la tercera antinòmia, sinó ens pot recordar certes formes d'anarquisme o certes formes d'espontaneïsme com la Rosa Luxemburg, que la mare de l'Arendt era de l'entorn de la Rosa Luxemburg, i ella mateixa va escriure un text molt bonic sobre la Luxemburg, i ella mateixa jo crec que havia llegit molt bé l'imperialisme, perquè en el volum sobre l'imperialisme dels orígens allà hi ha molta Luxemburg. Però podríem dir, hi ha aquesta voluntat d'emfasitzar que l'àmbit de la política no té a veure amb allò que podem explicar ni planificar, diguem-ne, racionalment en el sentit de científicament. Bona tarda.
primer que volia dir és que no he llegit res ni d'ara ni sobre ara, i per tant si la meva intervenció és trivial, doncs en primer lloc voldria felicitar-la perquè jo he seguit la seva conversa i la seva exposició i m'ha semblat que era una exposició, podríem dir, com se diu això, d'un conjunt, com un patchwork, no? Com se diu això ara, amb la paraula. Aquí han saltat de coses d'una cosa a l'altra, l'última m'ha fet pensar en les tribus urbanes, no? aquest judici en què busquem els que s'assemblen a nosaltres, etcètera, etcètera. Abans hi ha hagut una discussió sobre una valoració del món modern, o interpretació del món modern, jo aquí penso com els xinos, que, o com algun xino, que algun xinès, no? Que no tenim perspectiva històrica, però la meva pregunta són sobre dos temes que m'han sorprès molt, la veritat. Un és l'afirmació que m'ha semblat entendre de l'exposició, que és el totalitarisme és una forma política nova sense precedents. El totalitarisme del segle XX. Jo sempre m'havia semblat que el totalitarisme està en la Revolució Francesa, no sols en el terror, però sobretot en el terror, no? Aquesta voluntat de crear un home nou, no? De fer tàbula rasa i crear un home nou al preu que sigui. No sé, jo sempre havia interpretat que allà, i no seria abans, però allà ja hi ha el totalitarisme i que en el fons no hi ha pensat, els russos en el fons hereden el totalitarisme de la Revolució Francesa, però això és una interpretació personal. Però m'ha sorprès molt aquesta afirmació de que no hi ha precedent. I la segona cosa que m'ha sorprès, també m'ha semblat entendre que hi havia una valoració de la filosofia, una identificació de la filosofia com un allunyar-se de la política, un allunyar-se de les coses contingents, de les coses reals, i per tant una cosa vinculada pues, a la desaparició de la vida i fins i tot a la mort. No? Quan jo sempre he entès que hi ha una part de la filosofia que és aquesta, però hi ha una altra part de la filosofia, i penso per exemple en Sèneca, que ells identifiquen filosofia com una manera d'aprendre a viure. És a dir, que la filosofia està orientada no d'allunyar-se de la realitat, sinó de viure. Per exemple, en la novel·la aquesta, Les memòries d'Adrià, si no me recordo que la vaig dir fa molts anys, penso que l'Adrià sempre parla de que els que hem abraçat la filosofia per aquí, la filosofia per... crec recordar. El que sí que tinc molt present són la Sèneca. Però allà la filosofia és una escola de viure, és per viure millor la filosofia t'ajudarà a viure millor, és a dir, no una cosa cap a la mort o cap a allunyada de la política, sinó al contrari, per viure en comunitat. I per tant m'ha sorprès molt aquesta identificació de la filosofia com una negació de la política o una negació de la societat o una negació de la vida. Començo per això darrer. De fet, diguem-ne, Arendt no és que pensi que la filosofia està simplement allunyada de la vida, sinó allunyada o no ha pensat la política o allò polític. Sèneca ens pot donar moltes indicacions, molt sàvies, sobre com viure, però no està pensant en termes de pluralitat. Poso un exemple, diguem-ne, que no té a veure amb en Sèneca. En un dels textos, dels darrers textos de l'Arendt, que escriu sobre la desobediència civil, és a dir, està escrivint finals dels anys 60, els moviments estudiantils, la guerra del Vietnam i el rebuig a la guerra del Vietnam, etc. Fa una distinció que a mi em sembla clara per entendre què és el que ella vol dir entre els objectors de consciència i els desobedients civils. Els objectors de consciència serien aquells, podríem dir, que fan el mateix que l'altre, que és dir, jo no vaig a la guerra del Vietnam, per posar un exemple, o jo no sé què faig, però ho fan en la mesura que, per coherència, podríem dir, en la pròpia vida, en la pròpia doctrina, el que sigui. El desobedient civil és aquell, diran, que no només fa això, sinó que ho fa perquè tracta d'ampliar l'espai públic, tracta de modificar, podríem dir, unes lleis comunes, o tracta de modificar les formes de relació d'aquesta societat. És a dir, que diguem-ne, que no hagi pensat la política no vol dir que la filosofia no hagi pensat dimensions de la vida humana perfectament. Però el que ara ensenyala és no han pensat la política. La política, si l'entenem com aquesta
com la pensa ella, que podem discrepar, però si entenem que allò polític té a veure amb aquest espai d'elecció, entenent per acció allò que no és ni treball ni labor, i que només té lloc en un espai on siguin els altres, diguem-ne, d'alguna manera eliminem totalment, en el cas de la filosofia, la reflexió sobre això. La qüestió del totalitarisme sense precedents té a veure amb el que contestava abans en Josep. Si alguna cosa té precedents, aleshores és esperable que passaria allò. És a dir, si nosaltres busquem els antecedents, però a més, diguem-ne, ara en el que tracta d'assenyalar és la novetat del totalitarisme. Això no vol dir que no escrigui aquella quantitat de pàgines en la que mostra quins elements van cristal·litzar, diu ella, no causar, cristal·litzar en el totalitarisme. L'imperialisme, l'antisemitisme contemporani i després, diguem-ne, tota la seva reflexió sobre el que ella anomena el terror, que seria el característic dels totalitarismes contemporanis. Això no vol dir que no hi hagi hagut, diguem-ne, moments de terror anterior i que, sobretot, en el llibre que comentava sobre la revolució, quan analitza la revolució francesa, dedica moltíssimes pàgines al terror derivat de la revolució francesa i mostra, podríem dir, que la revolució francesa sí que ha tingut hereus, entre d'altres podríem dir, a la Rússia, diguem-ne, de principis de segle XX. Sobre la qüestió de que no tenim perspectiva històrica, deies, jo crec que hi ha dues coses per dir. Una, no amb l'Arendt, sinó amb la Maria Zambrano, la qual donaria la raó, que diu sobre el presente no hay que exagerar porque entre otras cosas nos toca vivirlo. No? Però l'altra és que certament no tenim perspectiva històrica, però podríem dir és la nostra responsabilitat donar alguna resposta a la situació actual, podríem dir. Com diu Arendt a l'inici d'un article que es diu Comprensió i política, es pregunta, hem de comprendre el totalitarisme per poder lluitar en contra del totalitarisme? Diu no, perquè la comprensió sempre és retrospectiva. Fins que no tenim perspectiva històrica, però ja ens haurà passat tot per sobre. És a dir, n'hi ha prou amb un cert prejudici, en el sentit d'un judici que s'hagi fet amb anterioritat, com perquè d'alguna manera puguem saber que no estem amb aquests, encara que pensem que és una simple dictadura, pura i simplement. I una darrera cosa, aquesta qüestió del judici jo l'he explicat molt de pressa, però en el cas d'Arendt sempre tot el que té a veure amb la política té a veure amb la pluralitat. És a dir, aquells que se saben coimplicats, diguem-ne com els de la Revolució Francesa, diguem-ne, o hi ha perspectives diferents o allò no és un judici, és una valoració, diguem-ne, sí, subjectiva, és a dir, si assimilem els que jutgen a tribus urbanes que s'assemblen entre ells, és a dir, la idea és que el judici, jo jutjo políticament una situació en el moment en què tinc en compte perspectives diferents de la meva, que no és tractar de comprendre l'altre, sinó tractar de contrastar la meva opinió amb altres opinions, i per això ara em diu triem companyies, en fem cosmopolites, la humanitat només existeix en els judicis. Aquí tenim en compte, quines altres perspectives tenim en compte? No sé si he contestat. Felicitats per la seva exposició. I en aquesta classificació que ha fet de l'activitat humana en labor, treball i acció, jo em pregunto on podríem col·locar, per exemple, el món virtual de les noves tecnologies. Com ho posaríem? En qual d'aquestes classificacions? O requereix una de nova? Bé, l'Arendt no hi és i per tant no sé com respondria, però sí que podríem dir que no deixa de tenir raó quan diu que tot ha quedat reinterpretat en termes de labor i de consum. És a dir, pràcticament tot allò que abans era sòlid i objecte d'ús acaba sent, diguem-ne, alguna cosa que es consum
i que caduca tan ràpidament com si deixem uns aliments a fora de la nevera. Caduca en el sentit de que anem, ens hem comprat un ordinador, una tablet o el que sigui, anem al cap d'una setmana perquè no funciona, diuen, va, vostè amb això. Està totalment envellit. No? És a dir, aquesta idea, diguem-ne, de la caducitat i del consum, que a mi també em sorprèn molt, i no és una crítica, sinó que és un exemple, o sí que és una crítica, és igual. Si mirem la pàgina web del Departament de Cultura de la Generalitat, ja no hi ha ningú que sigui lector, ni cinèfil, ni espectador, sinó que tots són consumidors de... És a dir, aquesta idea, diguem-ne, d'una reinterpretació de tot en termes de consum. Aleshores, podríem dir, aquesta preocupació d'Arendt per l'artificialitat, ara podríem dir l'artificialitat és d'un altre tipus, no? No es tracta de fabricar objectes sòlids, sinó de fabricar programes de fabricar o generar programes d'ordinador, webs, el que sigui. No sé on t'ho col·locaria, però en tot cas ho interpretaria, penso jo, en aquests termes d'un creixement no natural del natural, en el sentit d'aquesta reinterpretació de tot en termes de consum i en termes de labor. No sé si és una pregunta o és una reflexió per contrastar, perquè... cuando has hablado sobre que Hannah Arendt sabe poner el foco en perspectivas inesperadas, esto me ha traído un pensamiento muy claro sobre el mundo de la creatividad y la innovación, lo que Edward de Bono llamaría el pensamiento lateral, ¿no? Está buscando perspectivas inesperadas, no comunes. Lo que ya no sé, porque no conozco en profundidad ni en superficie, tan solo he visto la película, atractiva película, de Harry, si esto lo hace por un proceso de meditación filosófica o realmente es una, iba a decir algo excesivo quizá, pero lo voy a decir, una butad, es decir, una forma de sobresalir o diferenciarse, ¿no? Eso es por un lado, uno de los pensamientos que me ha sugerido. El otro, otra vez también en el proceso este de la clasificación de labor, trabajo y acción, también me ha traído a la memoria un viejo libro de Karel Kosik, aquello de la... ahora no recuerdo el título, lo estaba recordando, pero es igual. Lo que sí traía aquel hombre era un pensamiento muy claro acerca de la interacción entre la reflexión y acción. Es decir, que en el fondo la acción para Arendt y para otros muchos sería un poco la célula madre, ¿no? Porque es la forma de proceder, en su caso, en unos aspectos, tal como ella dice, la labor, y en otros aspectos el trabajo, esa curiosa y peculiar diferenciación. Pero en el fondo, como os he dicho, la acción es un intangible trama de las relaciones humanas. Bueno, pues ya estamos en el principio de todo, ¿no? Eso es la comunicación. La comunicación, si no trae la acción, no hay nada que hacer. La comunicación y las relaciones, en el fondo, es lo que somos, porque es la sinapsis de las células lo que está relacionándose y comunicándose. Por lo tanto, yo diría, si hay que hacer un orden de prelación entre labor, trabajo y acción, lo que primaría, en todo caso, sería la acción, como es lógico. Es una pregunta, és un comentari. Bé, això de que jo comentava que ens sorprèn projectant el focus on no esperàvem és bàsicament per mostrar, jo ho he dit, diguem-ne, he estat jo, per mostrar que és una pensadora sense cap voluntat de sistema. És a dir, hi ha una voluntat, com he començat per dir, d'encarar els esdeveniments, de tractar els esdeveniments en la seva especificitat. I podríem dir, la seva manera d'aproximar-se no és mai similar a la gramàtica de fons del discurs contemporani. És a dir, estem acostumats a assimilar, podríem dir, la política a uns altres termes, estem acostumats a pensar que la revolució bona, podríem dir, és la francesa i no l'americana, que també, diguem-ne, va fracassar,
segons Arendt, però en tot cas. És a dir, més aviat es tracta d'una voluntat de responsabilitat, de respondre als esdeveniments en la seva especificitat. I això, podríem dir, és el que la fa atractiva. Més enllà de si estem d'acord o no amb ella, el que és interessant és que realment, diguem-ne, fa tentatives de pensar l'esdeveniment. De manera que jo dic que ens sorprèn perquè podríem dir algú que ha escrit la condició humana i que està insatisfet amb la part que... Perdó, algú que ha escrit els orígens del totalitarisme i que estava molt insatisfet amb la part que va dedicar a l'estalinisme, perquè pensem que ho publica el 51, per tant la informació que té és molta menys que la que té, diguem-ne, de l'Alemanya nazi, i durant anys pensa en escriure un llibre sobre Marx, i el seu segon marit va ser un espartaquista, diguem-ne, un ex-espartaquista, per tant que té, diguem, podríem esperar, bé, quan parla de revolució estarà parlant de la revolució francesa, de la revolució rossa, naturalment que en parla, però en el moment en què ens mostra que el seu entendre la veritablement política és l'americana, ens fa veure, diguem-ne, des d'una perspectiva diferent, fins i tot la qüestió del terror, potser més temible, perquè també fa igual que fa en el cas d'Eichmann, podríem dir el fet de que sigui un perfecte pare de família i un personatge normal és més terrorífic que hi hagin tres psicòpates, perquè de psicòpates n'hi ha pocs, i de pares de família o personatges normals podríem dir molts, és a dir, és més terrible. Respecte a l'intangible trama de les relacions humanes, ara ens està referint, podríem dir, molt a la qüestió de és resultat de l'acció, pactes, aliances, podríem dir institucions, o si volem tot el que seria el llegat, la relació amb el passat, tot això podríem dir no es fabrica, és, diguem-ne, fruit de les relacions humanes. I una darrera cosa, bé, la relació entre praxi i teoria també és un tema, diguem-ne, que ha estat molt clàssic en la filosofia política, però ara n'està disposada a mantenir-los separats. És a dir, no pensa que la teoria política ens digui què hem de pensar per saber com actuar, perquè això és adoctrinament i no teoria política, i en segon lloc no pensa, diguem-ne, que amb les idees governem aquesta contingència. Això és el que ha pensat la filosofia, no és que sigui algú que pensi que a partir d'ara només hi haurà acció, no, no, és que està molt convençuda de que amb les idees no es governa la contingència, que hi ha una part, diguem-ne, d'aquell preu que cal pagar per la llibertat, que és la fragilitat de les accions, i per tant sempre té la tentació de tornar a juntar això que ella separa, que és pensament i acció, però s'hi resisteix sistemàticament. L'única tentativa que fa és al final de la seva vida amb aquesta qüestió del judici, però que a més és una obra que queda inacabada perquè mor, i actualment, diguem-ne, hi ha opcions per tothom per dir què és el que diu el text. Molt bé, si no hi ha cap altra qüestió... Ja, sí. No. Aprovecho por dos curiosidades. A mí el descubrimiento de Arendt, de la, no sé si es una categoría analítica, pero el descubrimiento de la banalidad del mal, ¿no? Siempre me ha parecido perturbador para mí, ¿no? Porque tiendes a asociar de forma probablemente interesada el mal con los psicópatas, con personas villanos, con malvados, ¿no? Y la idea de que el mal pueda tener un poco su motor, no su causa, su motor, en personas normales, me parece muy perturbador y no sé cómo enfrentarme a esa situación, ¿no? Si no recuerdo mal, la pregunta es cómo enfrentarse a un escenario donde el mal esté en la normalidad, ¿no? En esa banalidad de... Y yo quiero recordar que ella escribe ese libro, ella va a Israel al juicio de Eichmann, ¿no? Creo que va por un encargo del New Yorker o algo así, me parece recordarle, de la revista de la izquierda de Estados Unidos, y en ese libro hace una crítica tremenda, ella es judía, y hace una crítica tremenda a la comunidad judía, cuando en los primeros momentos, viendo lo que estaba sucediendo con el régimen nazi,
ella casi denuncia que la comunidad, al menos una parte de la comunidad judía, no supo enfrentarse a esa situación. Lo digo, Fina, por si de alguna manera la respuesta a la banalidad del mal, a que el mal puede estar en las personas normales, la respuesta solo puede estar en todos los demás, es decir, en la propia sociedad, que sea capaz, ¿no?, desde el primer momento, de hacer frente a esas expresiones, porque si no me parece muy perturbador. Y la curiosidad es, ¿por qué ahora la recuperación de Aren? ¿Hay algo en el momento presente que hace recordar aquello? Bé, de fet, diguem-ne, Aren va al judici, i realment el llibre és un llibre interessant i impactant, perquè és una crònica, bàsicament és una crònica, és a dir, hi ha la part, diguem-ne, d'alguns comentaris d'Aren, però allà surt el fiscal, surt l'Eichmann, és a dir, és una crònica del judici, i al final, diguem-ne, hi ha una valoració també. El que fa Aren és quedar sorpresa de que aquell personatge no és un personatge psicòpata, sinó un personatge perfectament normal, únicament que no és capaç de pensar, que no és capaç de judici, podríem dir. És algú que funciona amb clixés i frases fetes, de manera que, per exemple, es defensa tranquil·lament amb l'imperatiu categòric de Kant, això citat a la declaració, no. Actualment hi ha tota la transcripció del judici, fins i tot es pot veure tot. Podríem dir, ella diu, això no és una teoria, diu, és una descripció del que jo vaig veure allà, no? Del que jo vaig veure allà en aquell personatge, i al mateix temps em vaig adonar que aquesta era una de les característiques de bona part del que va ser el nazisme després de que pugessin les SS i acabessin, podríem dir, els psicòpates de les SA. És a dir, quan ja van acabar amb tota la resistència possible que hi va haver, aleshores, diguem-ne, comença tot un altre procés, i ella diu, jo simplement he descrit aquell individu. Podríem dir que aquell individu és el mateix que ara diríem retrospectivament, a la vista del que van ser els judicis de l'Argentina, obediència de vida. Jo no era responsable de res. Jo feia la meva feina, i a més diu que la fa la mar de bé. És a dir, l'única cosa que li portaria problemes de consciència és no seguir les ordres que li han donat. És a dir, és algú que no s'interroga mai, que no jutja mai el seu judici a partir d'una altra perspectiva. És molt impactant, diguem-ne, aquest ús sistemàtic de clixés i de frases fetes. Aren diu, és un personatge no menteix, és a dir, normalment, diguem-ne, els comentaristes acaben dir, és Eichmann menteix, es fa, però en realitat ella diu, no menteix, és algú que té una tal protecció de la realitat que està disposat a ser identificat a través de la feina amb la qual manté la seva vida biològica, diguem-ne. La qüestió de la crítica a la comunitat jueva, això va ser una cosa que es va dir molt a l'època, però bàsicament per part, diríem, de dues coses. El fet de que, clar, si Aren diu que l'Eichmann és una persona totalment normal i que els consells jueus han tingut en algun cas a veure amb la classificació de les persones, diu, bé, estan esculpant els assassins i al mateix temps està culpant. S'ha de dir que és en el judici, crec que és el fiscal, però ara no recordo, és en el judici que es parla per primera vegada del paper dels consells jueus. Una altra cosa és que ara en el text, diguem-ne, generalitza una mica, després històricament s'ha vist que el paper dels consells jueus va ser en alguns casos d'aquest tipus, en altres casos no. Però, en tot cas, és la temptativa d'explicar com s'aconsegueix, com s'explica el que ha passat, com aconsegueixen els nazis, primer, diguem-ne, convertir a la perfecta docilitat, podríem dir, els alemanys respecte del règim nazi, i com, d'alguna manera, s'aconsegueix
posar tota aquesta gent a dins de camps de d'extermini. Hi ha una altra pensadora que es diu Etty Hillesum, que crec que era holandesa, que el seu pare era el cap del Consell Jueu. I aquests, finalment, acaben anant voluntàriament al camp perquè no poden suportar, podríem dir, la pressió del que se'ls està exigint fer. És a dir, que s'adonen de que molts d'aquests dels consells jueus, alguns podríem dir mafiosament entre cometes, no? D'altres no, pensant que estaven allò triant un mal menor, que si no ho feien ells ho faria un altre, no? Triant un mal menor, doncs van col·laborar. Però és una col·laboració, podríem dir, que no els atribueix culpabilitat. Els culpables, com diu Arendt, quan tothom és culpable, ningú és culpable. És a dir, la culpabilitat generalitzada dels alemanys, Arendt diu, no, els culpables són aquests, i aquests s'han de jutjar. Una altra cosa és la responsabilitat política per la pervivència de formes de relació. Com es fa això? Arendt pensa que en una situació de totalitarisme, bàsicament l'únic que es pot fer és o exiliar-se o, diguem-ne, no participar. En el cas del nazisme es podia no participar. Podia tenir un preu, que perdessis la feina que tenies i que haguessis de tenir una altra de més, diguem-ne, baixa. Però simplement no participar, podríem dir, sembla que estigui dient alguna forma d'un exili intern, no? És a dir, la possibilitat de dir sí o no el que passa. És a dir, quan queda eliminada totalment la llibertat, podríem dir la forma de resistència és poder dir sí o no al que passa. I fins i tot fent aquest comentari, fa un comentari bastant irònic o terrible del règim estalinista, diu, és l'únic règim que ha prohibit als seus ciutadans dir sí. Diu, potser perquè qui diu sí pot dir no després. Però podríem dir tots els judicis estalinistes són a través de gent, diguem-ne, les víctimes en bona mesura són, diguem-ne, del partit que diuen que sí, que accepten, diguem-ne, és un... Ara, ella està parlant en termes d'una situació de totalitarisme, és a dir, per l'Arendt el totalitarisme és fins, diguem-ne, és Stalin, Khrushchev ja no és, pot ser una forma de dictadura, però ja no és. Comentari, no? És arrel del que acabes de dir sobre això dels consells jueus, la participació i l'exili interior i tot això. A veure, siguem clars, jo crec que des de fora deu ser molt fàcil jutjar la gent que estava allà dins, però jo penso que els que estaven allà dins, a veure, feia el que podia el pobre gent. I parlant d'un cas concret, que no és l'Alemanya nazi, però és els fets del juliol del 36 a Falset, les coses van anar de la seva manera, i està molt documentat i molt estudiat i molt publicat, no? Es va presentar un escamot anarquista de la FAI, va anar per les cases traient la gent de casa, la va tancar a la plaça Major, que és la quartera, els van encerclar, van posar homes armats a la vora, i llavors es van tancar amb l'Ajuntament, que és Esquerra Republicana, el balcó de la qual dona a la plaça, plena de gent, llavors van seure l'Ajuntament, que ve a ser el Consell Jueu, i els va dir, escolteu, aquest poble té tants habitants, aquí la dreta, la Lliga, Pedim, Patapam, Catòlics, no sé què, toca 35, ens heu de donar els noms de 35. I aquells pobres van anar discutint que si 35 no, que home, aquests són masses, que Pedim, Patapam, Pedim, Patapam, però al final van sortir, no sé, 23 o no sé quants, van dir els noms, d'allà no es va moure ningú, fins que van recollir els personatges aquests i els van afusellar cementiri, que està a mig quilòmetre, no? Ah, jo quan sento parlar dels consells jueus i del partit, m'imagino els pobres de l'Ajuntament de Falset. No els podem jutjar. Jo crec que senzillament això no es pot jutjar. T'hi has de trobar. I no sé si has de, en aquest moment, sortir tu, tirar-te pel balcó, o senzillament negociar i dir, mira, escolta, si aquests tios convenço, que tenen 35, seran 23. No ho sé, no, jo crec que no podem jutjar. Bé, jo diria que aquesta és la... Un dels comentaris que li fa Scholem a la carta que li envia arran del seu llibre sobre Eichmann, i li diu, tu no hi eres,
tu no pots jutjar. I ella diu, i tant que puc jutjar. I tant que puc jutjar, és que no poden jutjar els jutges que no eren al lloc de l'assassinat? És que no poden jutjar o tractar de jutjar els historiadors? És a dir, d'alguna manera ella diu, naturalment, a mi no sóc, s'està tot el rato, diguem-ne, defensant del fet que no han llegit el llibre. Diu, jo no acuso els consells jueus, jo dic el que van dir en el judici. I ho subratlla, podríem dir, amb una voluntat de dir, és que el nazisme va ser no només quatre ximples, sinó la transformació, diguem-ne, i la convicció, podríem dir, la perversió d'això, de posar en situacions en les que triar un mal menor és una mala opció i no saps quina altra opció triar. És a dir, no, és la situació, diguem-ne, com la situació que tu expliques. De tota manera, voldria dir una última cosa sobre això dels consells. Normalment es diu que el llibre d'Aren va generar un gran escàndol i que potser es podia haver estat més moderada, però jo diria que si un llegeix el llibre s'adona que l'escàndol és excessiu, és a dir, que l'escàndol està motivat. Aren mostra quina utilització en va fer l'estat d'Israel d'aquest judici, mostra tot un seguit de coses que van a irritar a més d'un. Però és que Aren havia estat, com us he dit, a la seva joventut, quan ha de sortir d'Alemanya, està amb els sionistes, és l'única organització, ella pensa que està responent políticament el que està ocorregent, però està amb els sionistes fins, si no recordo malament, l'any 44 o una cosa així. I després es considera, podríem dir, una fidel amiga crítica del sionisme. I escriu tot un seguit d'articles ja en els anys 40, un dels quals es titula El sionisme reconsiderat, que val la pena llegir, que havia de molestar i molt. I ara que ha sortit publicada la correspondència entre l'Aren i el Gershom Scholem, allí es veu com tots aquests escrits d'Aren sobre l'estat binacional a Palestina, sobre com està criticant com s'ha creat l'estat d'Israel. I tot això, diguem-ne, això era va acabant la paciència fins que arriba el text d'Eichmann i va ser la gota que va vessar el vas. És a dir, l'escàndol és un escàndol, jo diria, derivat, podríem dir, de que en bona part la seva obra estava, o els seus articles, estaven qüestionant, diguem-ne, el sionisme i estava qüestionant, diguem-ne, l'estat d'Israel. Per posar una mostra a Israel, l'Aren no és citada fins a l'any 2000, és traduïda, es va traduir a l'hebreu Els orígens del totalitarisme i no recordo si La condició humana o algun altre text, poc després del 2000, en què es va fer un congrés sobre l'Aren, en el qual, si llegiu, es diu Aren a Jerusalem, és a dir, que té tota la mala intenció, diguem-ne, el congrés. La majoria d'escrits són enormement crítics, però va ser la primera vegada que se'n va parlar. I, diguem-ne, ara ja no. Sobre per què ara l'Aren, una darrera cosa, bé, jo penso que l'Aren va ser en vida una pensadora bastant qüestionada per les seves, qüestionada podríem dir aquí a Europa, no? Per la seva concepció de la política, per la seva concepció del poder. A l'època de la Guerra Freda podríem dir és la que defensa la Revolució Americana, etcètera, etcètera. Caigut el mur de Berlín, podríem dir, les crítiques d'Aren al marxisme són llegides en una altra clau, no són llegides en la clau habitual. Però jo diria que una de les grans aportacions d'Aren i de l'interès renovat que té és aquesta idea de, d'una banda, la política com a teixit de relacions i la tentativa de repensar la política. De repensar la política en una època, podríem dir, que en queda poc rastre. A menys que entenguem per política, diguem-ne, certes formes de relació que consisteixen només en anar a votar. És a dir, la tentativa de repensar la política i de repensar
com deia abans en Josep, diguem-ne, repensar seriosament el que podria ser les qüestions morals, sense intentar córrer a recuperar les velles nocions. Un cop ha passat, com es deia, un cop ha ocorregut el que ha ocorregut, que ha posat en qüestió, diguem-ne, les velles categories, com ho fem per repensar, diguem-ne, la moral o la ètica? Per tant, té a veure amb el renaixement del discurs del, en comú i d'aquests discursos... Sí, sobretot aquesta idea de la comunitat com a... la distància com a figura de la comunitat i no la proximitat. Molt bé, moltes gràcies.